ens acompanyen al setup del Random un parell de convidats que són inseparables i que es cuiden l'un a l'altre. David, teníem moltes ganes de que vinguessin aquí al Random, oi? Moltíssimes ganes, Maria, sisplau, donem pas que entrin en Víctor i l'Aslan. Benvinguts! Bravo! Hola! Què tal, Víctor? Com estàs? Molt bé, encantada. Passa, passa, benvingut. A veure, jo abans de començar volia fer-te una pregunta. Sí. Que ja sé la resposta, però volia... Ai, mira, l'Aslan, que vingui cap aquí. Ara! Molt bé! Està, Doncs això, típic. volia preguntar-te. Oi que a tu t'agrada molt la ciència? A mi m'agrada molt la ciència. Bueno, molts temes. Segurament, si em poso a pensar i et dic tots els que sé, no seran tots. Clar. No seran tots, doncs avui al Random convertirem el nostre setup en un laboratori i vosaltres triareu quin serà l'experiment que farem al final del Random. Ah, exacte. Voleu que fem, atenció, neu artificial, així per acabar la temporada d'esquí, o voleu que fem un moc que sigui verd, fluorescent i fastigós? Entreu aquí i voteu. Vosaltres decidiu, entreu al QR i voteu. Teniu temps fins al final del Random. Ah, exacte. Tu què triaries, Víctor? Bueno, és que, ja saps, a mi m'agraden aquests dos experiments, ja els he fets. Jugues amb avantatge, eh? Així que jo preferiria que l'audiència i tots els que esteu aquí a casa que vas. Molt bé, Molt bé. Víctor, doncs ja sabeu, voteu. Escolleixi. Catrín, doncs mireu, us explico. En Víctor té la síndrome d'Asperger, el trastorn d'Asperger, que es tracta d'un tipus d'autisme, i l'Aslan és el seu gos d'assistència. Però a veure, volem que ens ho expliquis tu, Víctor, perquè nosaltres no tenim gaire idea. Per la gent que no ho entengui, què és l'Asperger? L'Asperger és com un concepte que els científics doncs han fet per certs tipus de conducta en l'espectre autista. I què significa exactament espectre? Doncs és com una paleta de colors. Si tu, per exemple, tens l'Asperger de color morat, et diferencia de mi, ja que si jo Tu ets el taronja, no? Per exemple? El taronja, el que sigui. Vinga, doncs tenim certes facetes. Sí, diferents. que cadascú és molt diferent, no? Exacte, es manifesten molt, però que molt diferents. Cadascú és únic. Doncs jo crec que ens ha quedat bastant clar. I això cal recalcar que molts dels genis de la ciència tenen Asperger, com Isaac Newton o Albert Einstein, però també algunes celebrities o actors com Keanu Reeves o l'activista Greta Thunberg. I a cadascú, doncs, l'Asperger l'afecta de manera diferent. A tu, Víctor, com t'afecta? Bueno, a mi m'afecta molt el soroll i realment no suporto... Els sons greus, pot ser? No, els aguts. Els aguts! I a mi em fa una miqueta de por, més abans, les coses desconegudes. Clar, com per exemple estar aquí avui al Random, que és la primera vegada, a vegades és una mica a veure experimentar, no? Bueno, tinc que admetre que aquesta vegada no m'ha espantat, perquè sé que és TV3, i jo he vist TV3 moltes vegades. Llavors és un estàs lloc molt més més segur, familiaritzat, no? no? És una cosa molt més comuna.